Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui m'agradaria resoldre un petit dubte que sembla que sorgeix bastant freqüentment entre els aprenents de català i amb tota la raó del món. Són unes construccions gramaticals que s'assemblen bastant i que fins i tot per nosaltres, pels parlants de català, doncs a vegades ens costa poder explicar ben bé la diferència entre una i l'altra. De manera que avui amb aquest vídeo curtet pretenc intentar deixar-ho clar d'una vegada per totes i que no hi hagi més dubtes. Com deveu haver vist el títol del vídeo, estic parlant d'aquestes estructures amb el verb anar i després amb una a, amb una preposició a allà al mig o no, i amb l'infinitiu d'un altre verb, d'acord? I ara us posaré aquí tres exemples, d'acord? Tres frases en les quals tenim aquest tipus de construcció, però en cada una d'aquestes frases, diguéssim, són tres estructures gramaticals diferents, d'acord? En cada una és un temps verbal diferent, per dir-ho així, i expressa un concepte diferent. En el primer dels casos tenim simplement el passat, d'acord? Un dels temps passats del català, en concret es diu passat perifràstic, i aquí teniu la frase ahir vaig veure una pel·lícula. En aquest cas, aquest verb anar, vaig, només té la funció de verb auxiliar per expressar passat, d'acord? No té cap mena de significat de moviment del verb anar. I si teniu interès en veure detalladament com s'utilitza, fa uns mesos vaig fer un vídeo parlant sobre els passats del català, et deixaré el link a la descripció, d'acord, aquí sota, de manera que si voleu veure exactament en quins casos s'utilitza aquest temps verbal, doncs aneu a aquell vídeo i allà està ben explicat. I en principi aquest temps verbal l'utilitzem quan ens referim a accions del passat que han tingut lloc en una unitat de temps passada, que ja no tenen connexió amb el present, i senzillament recordar-vos que, tot i que s'utilitza el verb anar en present com a verb auxiliar, d'acord? Les formes pel nosaltres i el vosaltres són diferents. Quan utilitzem el verb anar senzillament per moviment, és nosaltres anem i vosaltres aneu. I en canvi, quan utilitzem com a verb auxiliar per formar el passat, diem nosaltres vam i vosaltres vau. D'acord? Vosaltres ahir vam veure una pel·lícula i vosaltres ahir vau veure una pel·lícula. En aquests casos, vam i vau no tenen cap mena de significat de moviment i també sentireu moltes vegades que diem vem o veu. Tot i que sempre s'escriu amb a vegades ho diem amb una és absolutament igual com ho digueu. Bé, passem al segon cas. Aquí teniu la frase demà vaig a dinar amb la meva família. En aquest cas, el que és important és que no intenteu portar a les concepcions d'altres llengües romàniques, com ara el francès o el castellà, que utilitzen aquesta construcció pel futur. D'acord? En català, no, això no és futur. Què passa? Que en català, igual que per exemple en espanyol, podem utilitzar el present, d'acord, per parlar d'accions futures que ja en principi són 100% segures, que ja estan acordades, que ja està planificat que passarà això, d'acord? I parlem en present referint-nos al futur, no? Jo puc dir, demà tinc un examen, demà no treballo, aquest cap de setmana marxo de vacances, no? Utilitzem el present, però estem parlant del futur, però són fets ja en principi que, no sé, que passi una cosa fora del inesperada, diguéssim, fora del comú, doncs aquestes coses passaran sí o sí, segur, i per tant utilitzem el present. Què passa? Que quan jo dic demà vaig a dinar amb la meva família, estic utilitzant el present per descriure un fet que passarà pràcticament segur, d'acord? Que ja està establert, que és que jo demà aniré, d'acord? Faré un trajecte per anar a dinar amb la meva família. Per tant, en aquest cas, aquí el verb anar no és un verb auxiliar, és purament el verb anar, literalment expressa moviment, d'acord? Jo demà vaig a un lloc a dinar amb la meva família. En canvi, suposant que el dinar fos a casa meva, no diria vaig. Podria dir, demà ve la meva família a dinar a casa. O, per exemple, demà dinem amb la meva família a casa meva, d'acord? Però no vaig a. En el cas d'exemple era senzillament perquè hi havia realment un desplaçament. I realment el tema més controvertit apareix amb aquesta tercera frase de vaig a fer els deures. Aquí és on sorgeix el dubte. Quin significat ben bé aporta aquest vaig? D'acord? Aquí el verb anar és auxiliar, és el verb anar realment de moviment, perquè com us he dit, la construcció d'anar a infinitiu en català no és futur. Però, tot i que no és un temps verbal del futur, sí que serveix per parlar d'accions que es comencen de manera immediata, per explicar que tu ara començaràs una certa activitat o fer una certa acció. Per tant, a la frase que hem vist aquí,
ja hi hauria la possibilitat que jo realment estigués anant a un lloc a fer els deures, però en principi quan diem aquesta frase, quan sentim aquesta frase, la nostra idea és que ara no estic fent els deures i vaig a fer els deures, és a dir, em posaré a fer els deures, d'acord? Agafaré la llibreta i començaré a escriure, sense que importi si hi ha moviment o no, d'acord? Per tant, sí que utilitzem aquesta construcció d'anar a infinitiu per accions que comencen immediatament. Per exemple, jo ara que us estic explicant coses, us podria dir bé, doncs ara anem a veure el següent tema, no? En aquest cas, anar no tindria cap mena de significat de moviment i seria perquè és una acció que comença ara mateix, d'acord? I això, no? Frases com aquesta de vaig a fer els deures o un moment vaig a buscar aquesta paraula al diccionari que no sé què vol dir, no? En aquest cas, vaig a buscar, no me'n vaig a cap lloc, sinó que ara mateix em posaré a obrir el diccionari i la buscaré. Per tant, és molt comú sentir aquesta estructura, per exemple, quan estem a casa, no? I algú sempre diu, doncs ara vaig a fer el dinar, o vaig a estudiar una miqueta, vaig a fer una trucada pel mòbil, no? En aquest cas, fins i tot costa una mica de diferenciar si realment estem parlant del moviment o del fet que et poses a fer una acció. Però això sí que està totalment acceptat i és correcte. Però recordeu que no és un temps futur, d'acord? Per exemple, el que estaria completament malament i que no està acceptat és dir l'any que ve vaig a començar la universitat, d'acord? En castellà sí que es podria dir aquesta estructura, no? Voy a empezar la universidad. En català no es pot dir. Bé, espero que us hagi quedat més o menys clar. No sé si això era realment un dubte que teníeu alguns de vosaltres o no. En tot cas, si encara queden alguns dubtes, algunes coses que no han quedat clares, com sempre les podeu preguntar als comentaris de baix i jo les respondré encantat. I res, com sempre, deixeu un like al vídeo si us ha agradat, subscriveu-vos al canal si no ho esteu i ens veiem a la propera. Apa! Ciao!